què tal estan? Bé, igual que jo, suposo que confinats a casa per l'assumpte coronavirus. Però bé, el que toca és que els expliqui jo el programa d'aquest cap de setmana del 21-22 d'aquest mes de març. Hem començat una nova estació, hem començat la primavera i tots a casa, intentant lluitar amb aquesta malaltia, intentant que tot acabi aviat, que aquest confinament se vagi acabant. Esperem que només duri els dies que han dit, però sembla que la cosa no pinta gaire bé. Però bé, els que fem programes de ràdio, i sobretot els que ens dediquem a l'havanera i a Cant de Taverna, volem que també els ajudi a passar una bona estona des de casa si sintonitzen els programes que fem, tant jo com els meus companys. De la meva part, jo els ofereixo aquest cap de setmana una a tres bandes, que ja saben que és aquells programes, aquella sèrie de programes que hi ha tres protagonistes, ja siguin grups o ja siguin cantants individuals. Aquesta vegada grups. Anem fins a Menorca, a la illa de Menorca, en tres grups: el Trio Rels de Menorca, el Maragassa i el Xalandrí. Escoltarem la seva manera de cantar, el seu estil i també, com no, molt de temes d'un dels grans poetes menorquins com és Tòfol Mus, també Ortega Monasterio i en Josep Bastons musicant per allà al mig. Espero que els agradi, que passin una molt bona estona amb companyia de sons a cau d'orella i que els ajudi a passar aquest confinament que tenen a casa. Ojalà, no sé si ja el proper, poder ja no, però el següent, algun d'aquests del mes d'abril, per dir-ho, ja el puguin escoltar, que ja no sigui, a part dels que l'escolten a casa seu, dels que el puguin escoltar o bé en el cotxe, o bé passejant, escoltant amb els auriculars en el mòbil, o bé a la terrassa de casa seu, o bé allà on estiguin al seu lloc de vacances que ho escoltin. Aquest és el meu desig, que tot això acabi aviat, que comenci una temporada d'havanera i cant de taverna i que algun dia hi pensem i ens en recordem de tot el que va passar, que això segurament no ho oblidarem mai. Gràcies i fins la propera. Adéu-siau.